Hola a tothom, sóc en Jordi i us parlo des d'Olius, el Solsonès, a Consciència, i avui volia fer-vos una reflexió o explicar-vos el que per a mi és l'escolta activa. Com diu el nom, no? Escolta activa doncs, és escoltar el que ens diu la persona en una conversa. Crec que és una de les coses que avui en dia a la nostra societat doncs, no fem massa, perquè moltes vegades quan algú ens està parlant doncs, tampoc hi prestem tota l'atenció o tenim altres coses al cap o mirem el mòbil. Per tant, l'escolta activa realment és escoltar des de la presència. Jo hi afegeixo el que és la bona pràctica que Jesús ja ens va ensenyar del no judici, harmonitzant-me també energèticament, és a dir, estic arrelat, estic en l'ara i en l'aquí, en aquest moment d'aquesta conversa amb aquesta persona, que jo crec que és molt important. Llavors, doncs, el que és l'escolta activa és fer aquesta conversa, estar en aquesta conversa, no jutjar, com he dit, sí, donar opinions o dubtes, no? O inquietuds que la persona pugui exposar, doncs bé, donar-hi la resposta que jo cregui o que jo senti en aquell moment, però en cap cas jutjar si és correcte o és incorrecte. No som ningú per fer aquest judici, tot té un per a què. Aquesta persona ha viscut unes experiències que tenen una finalitat en el seu camí de vida. Per tant, doncs, s'escolta, no? S'està present, però en cap cas es jutja. Aquesta és la meva visió de l'escolta activa i que, doncs, si creieu que us pot ser útil i interessant, doncs em contacteu i podem quedar un dia i fem aquesta conversa. Si la podem fer en un entorn natural com és aquest de Consciència, ajuda bastant perquè doncs, la pròpia natura ja ens harmonitza, ens relaxa, ens distensiona i ajuda molt doncs, a que aquest entorn es pugui fer d'una forma molt més relaxada i la Mare Terra ens dona també l'entorn i les energies que poden ser molt útils per l'esdevenir d'aquesta conversa i d'aquesta escolta activa. Us recomano també que vosaltres presteu atenció quan esteu conversant amb algú, doncs de si realment esteu totalment presents per a aquella conversa o bé doncs, hi ha moments que us n'aneu, no? Llavors doncs, aquí és on aquesta harmonització, aquesta presència, aquest estar ara i aquí doncs, us ajudarà a estar en aquell moment. Dediquem aquell moment, aquella estona que estem fent el cafè o que estem conversant amb aquella persona, dediquem-li aquell moment, estiguem plenament presents en aquell moment. I per a mi aquesta és la gràcia de l'escolta activa i que la resta de coses doncs, ja flueixen soles. Com sempre, gràcies pel vostre temps.